El senyor Fortuny portava barba i bigoti, i de vegades turbant. Vivia un gran palau de la ciutat de Venècia. Li agradava pintar, dibuixar, fer teixits, la fotografia, el teatre, els invents i viatjar, però sobretot li agradava veure com la llum transformava els colors. La llum era màgica. Hola, avui us volia comentar un llibre que em va venir al cap llegint una altra novel·la, la novel·la de la Maria Dueñas, El tiempo entre costures, que no comentaré perquè sobradament ha estat comentada, nosaltres també ja la vam comentar al nostre canal YouTube, però arran d'un episodi de la novel·la on l'autora fa un petit homenatge al Mariano Fortuny i Madrazo, quan la Sira Quiroga, que és la protagonista, en un dels moments on una de les seves clientes necessita un vestit, li improvisa un vestit prisat a estil dels que creava el Mariano Fortuny. I arran d'això em va venir al cap un llibre que tenim a la biblioteca, que és aquest que us presento avui, que es diu El senyor Fortuny, de la Bet Cantallops i del Jordi Sunyer, de l'editorial Hipòtesi, que ens explica una miqueta la biografia d'aquest personatge. I get a kick, though it's clear to me, you obviously don't adore me. I get no kick in a plane, flying too high with some gal in the sky. Aquest llibre, El senyor Fortuny, va ser editat l'any 2010 en honor de l'exposició que es va fer a la Pedrera per conèixer una miqueta l'artista, el Mariano Fortuny. És un àlbum il·lustrat que està pensat, sobretot, jo crec que a partir de 6 o 7 anys en endavant, i que ens mostra la biografia d'aquest artista, que és un artista poc conegut, sobretot entre els nens, perquè Mariano Fortuny és el fill del famós pintor Mariano Fortuny de Reus, i que va ser un artista polifacètic, que va ser pintor, va ser fotògraf, però que li interessava molt el teatre i arran d'això es va convertir en un gran dissenyador, decorador i escenògraf de l'època. I jo crec que és un bon llibre per donar a conèixer aquest autor, sobretot perquè els nens, els educadors, sobretot el que fem és quan presentem artistes és començar sempre, o si els preguntes als nens què els agrada o quins artistes coneixen, et diran Picasso, Dalí, però no un personatge així que crec que és un personatge important de la nostra cultura i que és poc conegut. L'encert del llibre jo crec que està en que l'autora, la Bet Cantallops, ens mostra el procés creatiu de l'artista descrivint què fa cada dia de la setmana. El dilluns busca colors nous, el dimarts intenta crear estampacions noves, el dimecres surt a donar un tomb i amb la càmera el que fa és fotografiar tot allò que li interessa, el dijous dissenya vestits nous i així fins que arriba el diumenge on, a través d'una habitació desconeguda del seu palau, ell vivia a Venècia en un palau, té una gran idea que pensa posar en pràctica el dilluns següent. L'il·lustrador, que és el Jordi Sunyer, ens presenta una miqueta la història, sobretot marcant l'estil de l'artista amb aquests dibuixos gravats, amb aquests gravats que els va estampant a tot el llibre, a totes les pàgines, però en diferents tonalitats i colors. I al final del llibre hi trobarem, que jo crec que també és important per a nens més grans o per a educadors, una petita biografia de l'artista. Doncs bé, El senyor Fortuny jo crec que és un llibre que és força m'agradat, sobretot perquè el trobo molt interessant, perquè com a recurs educatiu el trobo que està molt bé, tant per il·lustració com per text, i per això, per donar a conèixer un autor, un artista no gaire conegut, enfront a altres com podrien ser Picasso, Dalí, als nens.